Albert Sarrió Rossell, bon dia. Bon dia, com estem? Ets el secretari general de Demòcrates Valencians, partit polític que es defineix com de centre i defensor de la identitat catalana pròpia de les illes, del País Valencià. Partit valencianista, bàsicament, pràcticament només amb compromís, diria que hi ha partits valencianistes. Parlem primer del partit. Albert, sou un partit força recent. Quina representativitat teniu en aquests moments i quines expectatives teniu a les properes eleccions municipals? Bé, com únic partit pròpiament valencianista que hi ha ara, crec jo, i defensor de la identitat valenciana, Compromís pot ser també, però està ara més pot ser cap a una entente amb Podemos i tot allò. Tenim poca representació. Hem tingut certs conflictes interns i ara mateix tenim algun concejal en algun poble de l'Horta, també representació en la zona de les Marines i Safor Marines i també en les comarques centrals tenim algo, però realment per a lo que és tot el territori tenim poca representació. I les expectatives per a les properes municipals? Estem treballant en col·lectius independents que són més o menys afins i tal, però no tenim expectatives de donar un salt qualitatiu com ens agradaria, perquè les forces que tenim a nivell d'estructura i de finançament del partit, etcètera, etcètera, realment no ens donen per a poder donar un salt important. Com també saps, o igual no, però per arribar a Corts Valencianes necessites un 5% dels vots quan, per exemple, en Catalunya crec que és un 3%. Per exemple, Ciutadans no haguera mai entrat al Parlament català amb la llei electoral valenciana, perquè et facis una idea. Així que és prou difícil sense subvencions públiques que tenen els altres partits, que van dopats en subvencions públiques, etcètera, un partit de nova creació poder tindre un creixement exponencial molt gran. Molt bé. Però presenteu llistes Per municipals. almenys a Terres Valencianes. On no n'hi ha un perfil... Com? Dic sí, que presentareu llistes municipals a diferents llocs. Sí, allà on puguem i tinguem possibilitats, però anem des de la base de municipalisme, allà on puguem i amb algun partit que puguem entendre'ns, intentarem presentar les llistes que puguem. Sí. Molt bé. Parlem de polítiques. La primera per la qual et preguntaré és el turisme. Vosaltres teniu clar que el turisme el que fa és abaixar el nivell de PIB per càpita i que si no es compensa amb una taxa turística, doncs porta a la pobresa. Em sembla que Alacant, per exemple, és una de les terres de les províncies espanyoles més pobres, tot i abocar-se al turisme. Què en penseu d'aquest tema? Sí, correcte. De fet, Alacant, que segurament siga la zona més turística a nivell de sol i platja, no? Del nostre territori, sí que és veritat que inclús les zones de les Marines, on la capital turística és Benidorm, el PIB per càpita és molt baix. Però el turisme, si ens fixem, sempre ha sigut un flotador, inclús en la crisi econòmica que va haver, el turisme era l'únic que, després de la debacle de la construcció i altres sectors, el turisme realment va mantindre el to i va ser un flotador per a molts, no? Per tant, nosaltres estem a favor del turisme, simplement que pensem que el turisme així s'ha enfocat d'una manera contraproduent en un perfil molt baix de turista i això perjudica també al sector, no? És molt massificat i amb un perfil baix, per tant, la despesa turística
per persona, per visitant, és prou més baixa que en altres llocs, no? I això jo crec que penalitza molt el turisme. Jo estic encantat de que vinguin turistes i no tinc cap inconvenient, però el que sí que m'agradaria és canviar el model una miqueta cap a un model d'un turisme més respectuós amb el territori i amb la cultura pròpia i amb altres. Està clar que el sol i platja sempre funciona, però i tenim el model de Benidorm, que ha sigut que és l'exponent màxim, però també Gandia, etc etc. I tampoc ens agrada del tot certs models que tenen que són d'èpoques passades, que han sigut molt depredadors amb el territori i que avui en dia tenim problemes a nivell de costes, etc etc. Ciutats fantasmes. I d'això que probablement no ha passat per almenys en aquesta magnitud a Catalunya o illes o altres zones del Mediterrani, no? I nosaltres sí, no? O sigui, ha sigut un turisme massiu, poc respectuós, etc. No? Respecte a la taxa turística, al tindre un tipus de turista de perfil més baix, pot ser molt més sensible l'aplicació de la taxa turística perquè van molt més ajustats els preus si competixes en una divisió una miqueta més de me refereix a turiste, al turisme que pot anar a Benidorm o a Gandia, etc. Si el que s'ha aplicat és una taxa turística amb implantació municipal, vol dir que al final el municipi és qui decideix si vol implantar-la o no. Respecte a València, ciutat que ha crescut molt a nivell de turisme, etc i tal, pot ser l'aplicació de la taxa turística podria ser una opció o igual en uns anys, no? Perquè inclús l'aeroport de València no arribem ni als 10 milions de ni als 10 milions de passatgers a l'any, no? Clar, comparat en altres, no sé, amb Barcelona, que té, no sé, 50 milions de passatgers a l'any i un turisme massiu que pràcticament expulsa la gent de la ciutat, no és el cas de València. Entenc que en Barcelona sí que n'hi ha unes disfuncions molt grans respecte al turisme que fan obligatori pràcticament la taxa turística per a intentar, per lo menys, revertir la situació. Així pot ser que s'hagi d'aplicar en certs llocs i però no tinc molt clar que siga bo ara mateix aplicar-ho en llocs on el turisme és del perfil molt baix. Pot ser a la ciutat, sí, però entenc que el model de taxa turística amb decisions municipals pot ser més ajustat a la realitat. Molt bé. Parlem d'educació. Quin model escolar defenseu? Què proposeu per garantir un bon nivell escolar i alhora, jo crec que van junts, millorar el nivell en quant a València? A veure, el nostre model ideal seria a final dels estudis que dominen plenament la llengua valenciana i les dues llengües oficials, no? Però esteu a Òbviament favor hi ha un desajust molt important. Concertades, per exemple? Com? Esteu a favor de les escoles concertades, per exemple? Sí, el model. A nosaltres el model mixte no ens sembla bé, simplement en unes directrius públiques i en uns estàndards que entenem que hauríem de tindre tots, que és bàsicament el domini de ple de les dues llengües que fins ara no s'ha donat, però també és veritat que amb els governs que hem tingut és difícil aspirar al ple domini de les llengües perquè bàsicament fan conflicte de cada cosa, no? Una cosa que hauria de ser natural, que és aprendre la llengua pròpia del país i òbviament les dues oficials tindre ple coneixement i poder fer-hi ser ús, pues, clar, això dificulta a posteriori poder aplicar polítiques d'igualtat com el requisit lingüístic, etc etc, que, a més, clar, nosaltres tenim uns condicionants territorials diferents a Catalunya o a les Illes Balears.
El País Valencià, les comarques, algunes comarques d'interior són castellano parlants i tenen l'exempció del valencià també. I això pues, també l'estructura del país no és homogènia i això crea pues, també certs tensions territorials dintre del territori valencià. És molt més complicat de quan no tens un territori homogeni culturalment per segons quines coses i segons quins passos, perquè a més tens certes estructures absolutament en contra, no? Fas una política a favor d'implementar més llengua valenciana i tens per darrere un tribunal que t'impedeix aplicar-ho i tal, etcètera. I és realment complicat, però el nostre ideal d'educació seria òbviament, el domini ple de les dues llengües i, òbviament, en segons quins llocs, un predomini major de la llengua valenciana, per exemple, a les grans capitals, Molt bé. On hi ha una immigració més important de fora i necessiten pues, apuntalar més la llengua minoritzada, no? Estava dient, esteu a favor de l'expansió d'APUN en quant a projecte i pressupost i amb la col·laboració amb altres, amb, per exemple, la Corporació Catalana o amb IB3? Estem completament a favor de que en tot l'àmbit lingüístic hi hagi mitjans en plena col·laboració. Nosaltres no entenem la... Bueno, en certa manera és normal que cada territori tinga els seus mitjans, però sí que no entenem que, al igual que, no sé, Espanya té televisió espanyola, no hi hagi una televisió o per almenys una col·laboració plena per a tindre espais comuns en les mitjans audiovisuals. Són sinergies que es porten des del principi i tal, però si ho veus des de fora no té cap sentit. Òbviament, suposa que de Catalunya menys, però en València pues, sempre hi ha hagut alguns sectors en reticències i tal, però entenem que pel nostre punt de vista seria positiu perquè a més deixaríem de viure tant d'esquenes igual uns amb els altres, no? La televisió acosta molt a la gent i el que no sé jo és si en aquest nou temps de plataformes digitals, etc, quin seria el model això per arribar a la gent, no? Perquè crec que la televisió a l'ús, a punt, IB3 o TV3, crec que certs programes, etc, que ja no tenen, diguem, no sé si futur, etc, però està canviant molt el món audiovisual i no sé si la televisió a l'ús és el model a seguir o podria ser un altre tipus de conglomerat audiovisual o algo, perquè pot ser en 10 anys estiga extingida la televisió com avui la concebim. Per tant, no sé si més pressupost en apunt tindria més audiència, enganxaria més. Moltes vegades no és qüestió d'això. D'acord. Tinc els meus dubtes de que un increment de pressupost vaig a disparar l'audiència i enganxar la població, etc, etc. Aquí van haver uns anys en què la gent va desconnectar de lo que era Canal 9, etc, etc. I a punt, etc, n'hi ha molta gent que ja no, entre que ha canviat tot el sistema audiovisual, etc, ja no està connectada, no? Ese lligam inclús sentimental que tenien cap a Canal 9, pues en Apunt, que és una plataforma nova, etc, etc, no ha acabat de quallar del tot i té audiències no massa bones, la veritat. Parlem del dret civil valencià. Vosaltres entenc que esteu a favor? Sí, bé, el dret civil valencià nosaltres l'hem recolzat des de l'inici com a... De fet, jo que estic casat em vaig casar amb les lleis valencianes de dret civil i plenament en vigor
fins que el Tribunal Constitucional es va tombar. I des de llavors tota la gent que s'ha casat pues, ha tingut que pagar, per exemple, per a la separació de béns, etc etc, perquè el dret civil espanyol no reconeix la separació de béns, no? Has d'anar a notari per a poder-ho fer. Hi ha moltes, moltes coses, també a nivell d'empresa, les herències a nivell d'empresa, etc, que el dret civil era més avançat que el dret civil espanyol i, a més, també per una qüestió de recuperar l'autogovern, per una qüestió també de la llibertat de poder legislar sobre les nostres coses més quotidianes i poder fer una societat més avançada, més justa, etc. Creiem que com a liberals, inclús, i valencianistes, és una cosa irrenunciable, no? A més, el dret civil informa el caràcter d'un poble, en certa manera. A més, que som dels pocs que teníem un dret civil i no l'hem pogut recuperar. Els pocs territoris, Aragó inclús, les illes, de tots els territoris de la corona d'Aragó, som l'únic que no ha pogut recuperar el seu dret civil, per exemple, no? I n'hi ha altres territoris de l'Estat que també el tenen, no? Així que és una injustícia inclús comparativa, si m'apures, no? Sí, i això ve d'un tema... Estem en... Digue'm, perdona? Que estem en aquesta lluita al dret civil, perquè aquí el PP i el PSOE donen suport al dret civil, però quan arriba a Madrid el suport es perd. Ja és, entra dins d'una carpeta, s'arxiva i, clar, és l'engany de sempre, no? Sí, i el que, i això jo crec que sempre passarà això mentre els valencians continuïn votant doncs, partits castellanistes, no? Ajuda'm a entendre el votant valencià, perquè, clar, estem parlant de coses, no només l'espoli fiscal, sinó coses que són molt físiques i molt que es veuen molt clar, com per exemple les comunicacions ferroviàries, no? Que es creen una subsidiarietat completa vers Madrid i no hi ha manera, inclús és complicat moure's dintre del propi País Valencià, amunt i avall amb les pròpies... Això, per què la gent continua votant aquests partits que objectivament van en contra del seu propi benefici? El per què seria motiu d'estudi, perquè n'hi ha motius. Som un país molt allargassat, en una difícil vertebració de nord a sud, i no tenim mitjans de comunicació de l'abast de tot el territori, val? Són molt provincials, etc. Sinó que la força, diguem que la força que hauria de tindre el poble valencià està molt... molt desvertebrada, no? Després n'hi ha hagut la famosa batalla de València i molts conflictes interns que han fet que la gent al final ha fugit del conflicte, etc, no? Més 40 anys de franquisme, etc, etc, i 300 anys, no, des de Crest de Nova Planta, vull dir, això porta molt de temps, no? N'hi ha algun filòsof que ha dit que la identitat valenciana, que encara siga viva, és un miracle, no? Nosaltres tenim una frontera, la frontera castellana, ja 40-50 quilòmetres de la capital, no? I això, i tots els territoris que ens envolten, excepte Terres de l'Ebre, són castellanoparlants, no? Múrcia, una població grandíssima. Tenim molta influència des dels anys 60, tenim una immigració massiva de castellanoparlants, que això ha afectat a la realitat del país, i, per tant, la identitat valenciana cada vegada ha sigut més minoritzada i per tant, les reivindicacions més fonamentals, perquè si fixes la declaració valencianista de principi de segle, doncs era prou ambiciosa, inclús la reforma de l'Estatut abans de que esclatara la Guerra Civil també demanava
un autogovern important per al territori valencià, etcètera, etcètera. Inclús en, a la transició es cridava per l'Estatut d'Autonomia, no? Hi havia manifestacions multitudinàries. Tot això, a poc, ha anat cap a menys per la falta d'estructura o de les estructures d'autogovern pròpies i creiem que clar, a partir d'ahir venen tots els mals que estan havent, no? N'hi ha una falta de política territorial important, les principals ciutats del territori estan desconnectades ferroviàriament, no tenim AVE des d'Alacant a València, no sé, en Catalunya teniu AVE, les 4 o 5 ciutats més importants estan connectades en AVE, no? I n'hi ha una centralitat cap a la capital, cap a Barcelona, no? Aquí no n'hi ha connexió ferroviària per anar al Coi tardes més que per anar a Madrid. I totes aquestes dinàmiques fan que pues, i també el caràcter que al final tenen els valencians, ese meninfotisme, també de al final no alçar-se contra tantes injustícies. Tenim no pot decidir sobre el nostre port. Aquí hi ha una ampliació del port de València en la que no tenim veu ni vot, ni podem pràcticament de totes les coses que ocorreixen a València són decidides fora i això afecta completament a tota la societat negativament, no? El que tu has dit de la vertebració, tampoc el corredor mediterrani fins fa poc no estava a l'agenda valenciana, quan és fonamental per a l'exportació dels nostres productes, fonamental. I una cosa tan fonamental, pues aquí estaven en 2010 aplaudint perquè l'AVE arribava a Madrid, i clar, dius, en fi, quan el que ha fet és, certa manera, xuclar certa economia d'aquí cap allà, no? I simplement pues, sí que és veritat que no renunciem a l'AVE, connectar-nos a l'AVE i tal, però clar, crec que n'hi ha demandes molt més importants per al teixit productiu valencià, com era el corredor mediterrani, o el tema de l'infrafinançament. Som el territori pitjor finançat de l'Estat, pitjor finançat des de fa anys, en un model caducat de finançament autonòmic, i continuem, i aquí no n'hi ha una preguntes pel carrer i ningú sap de què parles, no? No és cola un problema. Aquest missatge no és difícil d'entendre o la gent no els interessa o a nivell de, jo crec que la gent per lo general té un desconeixement i un polític molt gran de les realitats que li afecten, perquè després igual pues d'altres coses que veuen en la tele, pues, que si les rimades a no sé què, que si no, històries que realment no els afecten, d'eixes pots parlar tot el temps que vulguis, no? Però de les coses que realment els afecten, com és el corredor mediterrani, l'impuls o la reindustrialització del país, poder tindre veu sobre les polítiques costaneres de la costa, etcètera, ports, aeroports, gestió de... Aquí portem amb les Illes Balears, que és Dénia, a part de València, no està connectat amb València. Tu no pots anar a Dénia en tren, no? Que és una ciutat principal a 90 quilòmetres del Cap i Casal, no? de la capital. Estem completament desvertebrats i no n'hi ha una resposta social, i per això costa articular un moviment valencianista, perquè no n'hi ha una resposta social com ens agradaria, la veritat. És una batalla important que intentem lliurar, però realment en un país desvertebrat com el nostre se fa molt difícil segons quines coses, que tindrien molta lògica en qualsevol altra part. Jo veig que en Catalunya reclamen per l'espoli fiscal quan
realment tenen millor finançament que en València, òbviament aporten més, etcètera, i tal, però la situació del finançament per càpita aquí és molt pitjor, no? A part de l'espoli fiscal que hem tingut des de l'època de la transició, no? Pràcticament, i molt abans, no? Molt bé, doncs esperem que el internet serveixi per millorar una miqueta aquest coneixement, intentar acabar el maninfotisme i... Això és important, sí. Us desitjo molta sort a les properes eleccions municipals. Hi ha alguna altra cosa que vulguis afegir abans d'acabar? Bueno, bé, tu més o menys crec que ens coneixes, som un partit de centre, ens definim com a socioliberals, entenem la política d'una manera eficient en les polítiques públiques i poc sectaris en aquest sentit, i intentem bàsicament de lluitar per les necessitats del poble valencià, que creiem que són moltes i urgents, no? Però és difícil sense una reforma electoral que facilite l'entrada de nous corrents polítiques, poder donar la nostra veu a conèixer d'una manera més àmplia, no? Ens agradaria, no? Molt bé, Albert, doncs si aquesta barrera tan injusta, potser inclús algun dia la podem passar. Estaria bé. Moltes gràcies i fins la propera.